A la ciutat de Carcaixent són diverses les entitats que en major o menor mesura depenen de les subvencions de la Conselleria de Justícia i Benestar Social per a portar endavant les següents tasques, totes elles de caràcter assistencials. Per posar un exemple, som conscients que al Centre Ocupacional del Clot depenen de cobrar el 40% de la subvenció de 2011 i tota la de 2012. En total, més de 300.000 euros. Els serveis socials de base d'aquest Ajuntament també arrosseguen un deute pendent que engloba quasi tot l'any passat i tot el que portem de 2012. De la mateixa manera que la residència Mare Déu del Bellvive, segons se'ns va informar en l'última assemblea, i així podrien continuar amb totes les entitats que compten amb subvencions i també amb tots aquells ciutadans que tenen pendent de cobrar les assignacions per cuidadors no professionals de persones dependents, que deuen com passen els mesos sense que arribi l'ajuda promesa. Som conscients també dels esforços que els dos regidors responsables de les entitats que abans hem esmentat, així com de la diligència dels directors i treballadors dels centres i de les treballadores de serveis socials de base d'aquest Ajuntament, que fan el possible i l'impossible per a que els usuaris dels serveis socials no els afecten els retards. Però aquest Ajuntament no té capacitat econòmica en l'actualitat per finançar la Conselleria, que és el que en els últims mesos està fent, avançar els diners a l'espera que arribin des de la Conselleria. És per això urgent i necessari que el deute siga satisfet. Tots els grups així representats tenim l'obligació de treballar de la mà en temes tan importants i greus com aquests que ens ocupa, ja que siguin quines siguin les causes que ens han portat a aquest greu context de crisi que travessem, el que no podem permetre és que ho paguen aquells més dèbils com són els usuaris de serveis socials i assistencials. És per tot això que proposem que el ple de l'Ajuntament acorde la redacció d'una relació exacta i detallada dels deutes que la Conselleria de Justícia i Benestar Social arrossega amb les diferents entitats assistencials i amb els serveis socials de base de la ciutat de Carcaixent. 2. La redacció d'un document amb el suport de tots els grups amb representació al ple instant a la Conselleria abans esmentada a que establisca un calendari de pagaments per poder planificar de manera correcta les actuacions dels serveis socials locals i, per tant, que no es vegin afectats els serveis prestats per les distintes entitats de caràcter assistencial i social de la ciutat. 3. Donar compte del present acord a tots els afectats per aquesta petició. En els punts de l'acord no hem incluït demanar la petició de celeritat en el pagament de les dependències ja concedides perquè sabem la dificultat que això comporta, però considerem també aquesta petició prioritària, ja que molts dels beneficiaris deixarien de necessitar l'ajuda dels serveis socials de base si reben l'ajuda corresponent.